Hola, som els alumnes de tercer d'ESO i avui acompanyem el grup del CIE a l'activitat de l'HORT. El CIE significa suport intensiu per a l'escolarització inclusiva. És un grup format per 10 alumnes que reben una atenció i unes ajudes específiques. També es acompanyen dues professores, la Cira i la Tatiana. Per anar a l'Hort, agafem el bus B24 fins a la parada Escola de la Natura Miravitlles, que es troba en la part alta de Badalona. Després, caminem uns 7 minuts per un camí de sorra molt agradable al mig de la natura fins a arribar a l'Hort, que es troba dins de l'escola. Fa molt bona temperatura. Quan arribem a l'hort, el primer que fem és agafar totes les eines necessàries que es guarden a la sala d'eines. Les eines que utilitzem són la itxada, el rasclet i les fregadores. Durant el curs plantem conreus d'hivern i de tardor i a l'estiu fem vacances. Actualment hem plantat faves, alls i plantes aromàtiques. Les primeres tasques que fem en arribar són fer cavallons amb l'aixada, treure les males herbes amb el rasclet i per acabar regrem totes les plantes amb aigua de pluja. Els alumnes plantem i cuidem de la terra de l'hort ecològic. Un hort ecològic és un espai de cultiu que segueix els principis de l'agricultura ecològica, és a dir, sense utilitzar fertilitzants o pesticides sintètics. Quan acabem de treballar a l'hort, guardem totes les eines i tornem a agafar el bus per tornar a l'institut. L'activitat de l'hort és una oportunitat única perquè els alumnes de l'Institut Enric Borràs puguin conèixer de primera mà el treball que es realitza a un hort i els conreus de temporada. Country boy, got work to do. Country boy, in the morning dew.